Joan Oleaque, periodista i professor universitari. Em fa la sensació que el cas Alcácer va propiciar el pitjor periodisme, els programes de televisió que tots recordem, però també el millor, el teu llibre, per exemple, o el llibre El fugitiu. Els periodistes que no se sumaven a la tesi de la conspiració van patir pressions? Gràcies per el que has dit, per la part que me toca, però sí que volia matisar que sobretot va propiciar el pitjor periodisme. És a dir, sí que hi hagué molta gent o determinada gent que va intentar fer la feina, que era molt difícil, el millor que podia. Però d'alguna manera hi havia una inèrcia i hi havia una sensació de que era més lògic o s'esperava més fer-ho mal que fer-ho bé. De tal manera que si ho feies bé, passava el que tu estàs dient, que se podia patir pressions, etc. N'hi ha companys i companyes, sobretot, que van patir molt aquesta pressió, sobretot a nivell popular o social, diguem-ne, però també fins i tot a nivell mediàtic, perquè sí que internament n'hi havia mitjans on si la versió que se donava era la correcta, diguem-ne, o la que estava comprovada, clar, era molt menys espectacular que l'altra, diguem-ne, i això feia sospitar d'alguna manera també dins dels mitjans, o sigui, dins de l'estructura mediàtica. Per què no s'està dient això? Per què està dient això? Era difícil. El cas més espectacular a aquest nivell tenia que veure els periodistes de Levante, que van ser les que primer començaren a dir molt durament una sèrie de situacions que contrarrestaven concretament aspectes de la visió conspiratòria, podem dir, però a tots va passar en general en algun moment i d'alguna manera a quasi tots els periodistes un poc que intentàvem dir el que era més o menys evident des del periodisme, perquè no cal oblidar que quasi tot el que tenia que veure en la part conspiratòria eren deduccions que tenien que veure a partir d'una certa aproximació periodística, però el periodisme pur i dur, el que te deia era una cosa concreta. En el meu cas estava ajudada per un coneixement de la zona, que altres companys no tenien, i això sí que per a mi era molt clar, era molt evident que moltes coses que se deien de la part conspiratòria era impossible. Però efectivament la pressió que hi havia era doble. Podem dir social, perquè hi hagué gent fins i tot que va declarar en el judici, i alguns molt importants i coneguts, que als quals familiars es va deixar de parlar i coses d'aquestes per dir el que estava demostrat en la investigació, i també dins de les estructures mediàtiques. Què vas aprendre de tota aquella experiència? Com a periodista crec que vaig aprendre una manera d'apropar-me als successos d'una manera distintiva, o sigui, més profunda, podem dir, també perquè jo tenia les circumstàncies que ho permetien, perquè jo treballava en un setmanari i altres companys treballaven en televisió, diaris, on la immediatesa és major. I també donar-li un punt de vista més perdurable. És a dir, jo, sempre que he escrit d'Alcácer, he procurat fer-ho de molts temes, però sobretot en Alcácer, he volgut que el que jo escriguera se poguera llegir 20 o 30 anys després igual. És a dir, i tinguera la mateixa, d'alguna manera, la mateixa importància per al lector. És a dir, que el lector poguera entendre les coses de la mateixa manera que quan jo ho escrivia en el moment o molts anys després. És a dir, no ser presoner del moment. Vull dir, jo crec que sí que se pot fer un tipus de succés d'aquesta manera, perquè el succés realment en molts aspectes és el periodisme més important que se pot fer. Normalment se fa fatal, és el que pitjor se fa des del meu punt de vista, o un dels pitjors. Moltes vegades se fa molt mal i n'hi ha molts exemples, sobretot televisius, desastrosos, tremendos, però jo crec que és un tipus de periodisme que pot calibrar molt bé molts aspectes socials de gran interès. I jo sempre he intentat aprovar-me cap ahí. També vaig aprendre que
el periodisme només no ajuda a explicar les coses, és a dir, ni ajuda, encara que tu ho demostres de la manera més més honesta que se puga, doncs no és suficient. O sigui, n'hi ha gent que prefereix pensar qualsevol altra cosa. Vaig aprendre sobretot que el periodisme anava a canviar per a sempre per a mal, i perquè Alcácer va demostrar que les coses mal fetes en periodisme aplicades a situacions d'extrem impacte social poden donar molt de rèdit, molt més rèdit que problemes. Alcácer moltes vegades se diu que va marcar un punt reflexiu per al periodisme. Jo crec que no va ser així, va marcar un sostre que va definir aquelles coses que no se podien transgredir si uno no volia acabar en el juzgat o coses d'aquest estil, no? Cosa que passava a alguna gent que van dir barbaritats de gent que havia fet la investigació, etc. Però això no vol dir que fins a arribar a aquest límit no se puguen fer coses terribles, no? I aquestes coses s'han continuat fent en altres casos i bàsicament en moltes aproximacions periodístiques on s'ha escollit d'alguna manera reflexar aquest impacte sensacionalista en compte d'intentar una serenitat, un rigor, que això no vol dir llevar-li atractiu al periodisme. Hi ha també una mala interpretació de que si uno fa les coses més serenes i més reflexives va a fer coses mal fetes, o sigui, poc atractives, però això no és així. Simplement és no refregar-se en allò que realment no és periodisme, sinó que és una variant que s'hauria de catalogar d'altra manera, però no com a periodisme. La sèrie documental de Netflix i també el llibre de Nerea Barjola o altres publicacions així van posar de manifest com ha canviat l'enfocament periodístic en matèria de gènere. Com has vist aquesta evolució? A veure, en el seu moment és cert que les aproximacions al Alcácer no se van enquadrar d'aquesta manera, perquè crec que va impactar molt més el fet de que fos una situació psicopàtica que en una circumstància lligada al gènere. Jo crec que això va ser inicialment el llibre de Nerea Barjola, que era una tesi doctoral al principi i després va derivar en un llibre. Després també se va tractar el documental de Netflix que tu esmenes i tal. Ha canviat moltíssim, és a dir, ara mateix sí que té una presència, se té en compte, n'hi ha una posició, però jo crec que encara queda molt. De fet, jo crec que moltes notícies de gènere també se traten de molt mala manera, no? És a dir, se traten d'una manera molt superficial i se traten d'una manera fins i tot contraproduent, no? No se pot fer les coses fàcils, crec jo, no? I moltes vegades en les notícies de gènere tampoc s'acaba d'aprofundir, i jo crec que fins i tot se transmet una sensació, a veure com dic això, de normalitat d'aquest tipus de crims que afecten les dones. O sigui, com que són coses que passen, que estan ahí, que sí que és un escàndol, etc., però jo crec que s'està arribant a una situació de que eventualment o molt regularment n'hi ha crims d'aquest estil, o sigui, que afecten a les dones i no s'aprofundeix realment o no se fa això que jo deia, d'intentar anar més enllà de simplement contar el que ha passat. Jo crec que és perillós, jo crec que és perillós que s'acabi assumint que hi ha una circumstància que és part del dia a dia social, que són els crims que tenen com a víctimes a les dones. Crec que el tractament hauria de canviar de manera que els periodistes ajudarem més a que se reflexioni realment sobre aquesta situació. Jo penso que queda molt de camí perquè això es faci i que no quede només com una cosa ja a la que la gent fins i tot arriba a habituar-se, que és molt perillós. Durant molts anys vas publicar reportatges d'investigació sobre temes prou singulars, i ja sé que és un tòpic, però què aporta el periodisme d'investigació? Bé, el periodisme d'investigació
És a dir, no vaig a dir que el periodisme d'investigació és l'únic periodisme, però sí que, i més ara, en internet i tot això, si no hi ha alguna cosa d'investigació, jo sí que crec que pràcticament no va haver un periodisme que perdure. És a dir, perquè per a escriure qualsevol cosa en internet això pot fer qualsevol, inclús no humà. És a dir, si el que se vol és que el periodisme no deixi de ser periodisme, té que haver investigació. I quan més investigació hi hagi i més capacitat de que aquesta investigació siga entesa i tingui una utilitat social, serà més periodisme. Jo no concebisc el periodisme d'una altra manera. És a dir, no només jo, n'hi ha moltíssima gent, no? Crec que quan l'eclosió del periodisme digital va arribar, tot el món va començar a dir que el periodisme de llarg recorregut o de llarg calé o d'investigació ja havia tingut el seu moment i tal, però que ja no se podia traslladar a aquests formats i tal. Però la demostració és que en els últims temps s'està pesant, per sort, una altra vegada més, els temes que no són d'agenda, els temes del dia, els temes que requereixen una profunditat, i diaris com el Washington Post, per exemple, per a mi, són un exemple total de com tratar la investigació en periodisme en forma digital. O sigui que sí que se pot fer, sí que hi ha que tenir recursos, clar, sempre en investigació sempre fa falta. Sí que hi ha que dedicar-li temps, hi ha que pensar en creativitat, però és el periodisme que se va llegir en els darrers anys i el periodisme que va donar reputació als mitjans, perquè sense això dona igual llegir un mitjà que un altre. Aquesta és la meva impressió. Per a replicar el que diu un o el que diu l'altre i per a no sé què, i per a com si fos tota una cosa de tertulianos dut als diaris, per això no fa, per el meu punt de vista, per això no fa falta seguir patint en la professió. Vull dir, però si se vol anar més enllà i se vol realment demostrar la utilitat del periodisme. És per això que el periodisme prevaldrà, però prevaldrà sempre que sàpiga com fer valdre la seva singularitat. I dins d'aquesta singularitat està la utilització de la investigació per a fer temes atractius que no acaben en el punt i final. És a dir, que el lector recorde i que el lector vulgui fins i tot tornar a llegir, pugui anar sobre ells. Això per a mi és el periodisme. Tens una tesi doctoral sobre estereotips en els mitjans de comunicació. Quina responsabilitat tenen els periodistes en aquesta matèria? Els periodistes tenim una responsabilitat molt elevada en la perpetuació d'estereotips. I jo això en la meva tesi, per exemple, ho vas veure, no? És a dir, en les èpoques en què n'hi havia major correcció política per a parlar de determinats temes que afecten a minories, etc., per exemple, i els periodistes estaven dins d'aquesta correcció política, n'hi havia menys problemes socials en relació a aquestes minories i n'hi havia menys notícies racistes, podem dir, o discriminatòries en relació, per exemple, al poble gitano. Quan no n'hi ha realment una reflexió mediàtica ni una correcció política respecte a aquests temes, se perd l'autoritat dels mitjans com a símbol democràtic, diguem-ne, per a que siga imitada, per a que sigui imitat aquest comportament. Perquè en el moment que els mitjans també fan un tractament discriminatori, diguem-ne, de minories, d'alguna manera s'està legitimant que això pugui fer-se a nivell social. Per tant, però no només això, sinó que les minories discriminades, al veure això, assumeixen que aquesta discriminació és lògica, també, en certa manera, per tant és extremadament perillós. Què és el que passa? Que les rutines productives dels mitjans moltes vegades cada vegada han empitjorat i cada vegada se fan les coses més ràpid o no hi ha una especialització en aquests temes i tal, i ja depèn, ja cau un poc en la responsabilitat particular del periodista en aquest tractament, i això no pot ser. Els mitjans tenen que tindre una claredat a aquest nivell. En veritat està tot regulat, perquè n'hi ha llibres d'estil, la FAPE té clarament un punt de vista al respecte,
I a nivell més global, des de la UNESCO i moltíssimes associacions internacionals de periodisme, però això no vol dir que s'atén perquè no és una cosa obligatòria, són com recomanacions, són maneres i tal. I jo crec que en aquests temes els periodistes no poden escollir, no? O sigui, vull dir, si un és periodista i té una responsabilitat social, hi ha que dur-la a terme i hi ha que fer que formi part quasi més o menys automatitzada a l'hora de tractar determinats temes. Per exemple, a mi era molt impactant com determinades fonts institucionals i tal tenien un tractament i un reflexe en informacions i les fonts que provenien de les minories tenien un altre. O sigui, això és una manera sutil, però n'hi ha altres més evidents o no tan precises on també se notava molt. Vull dir, més enllà de les recomanacions, hauria de quedar clar que els periodistes sí tenen una responsabilitat en la perpetuació dels estereotips perquè el que ells fan se va a veure reflexat en el comportament general. Això és la veritat.